I ja us hem dit, avui per acabar la setmana tenim uns convidats molt especials que són els principals protagonistes del Carnaval d'Olot. Ells són el rei i la reina 2020, Miguel hola. i la Carme Puigdemont. Hola, hola, ben, hola. Benvinguts, com esteu? Molt bé, molt bé. Gràcies, molt bé. gràcies. Bé, de fet, avui us hauria de dir pels vostres títols, els vostres noms, i porto la xuleta per poder-ho dir. Migueli, ambaixador de la Casa del Pintor, príncep de la Disbauixa, fanàtic de la Rauxa senyor de la bicicleta, compte del musical, mestre del playback i monitor del gimnàs on fa treure la llengua a la Vall d'en Bas. Sí, sí. Tot això, Miguel, una mica vinculat amb les teves aficions i amb totes les coses en què estàs les... involucrat. I, sí, sí, per... i totes les activitats que estic fent. I que m'he quedat una miqueta curt, però tampoc volia fer-me extensiu, no? Però sí que tinc d'enviar doncs, una, una forta abraçada a tot l'equip de futbol de Sant Privat, que estic amb ells i m'han dit, i el futbol què? Ens deixes? No, no, doncs amb ells els envio una forta abraçada, el Consell Esportiu, el, el, doncs, tots els àrbits, i com no, a tota la gent que Cal Marxant, els companys i companyes, per les grans desfilades que fem, de tot ells, una forta abraçada. Molt bé. Carme, reina marxosa, pobilla de Sant Joan, ambaixadora de l'alegria, de la festa i la diversió, emperadreu del pedal i senyora del ball, marquesa de l'esport, del funky i del hip-hop i mestra de la coreografia disciplinada que els marxosos temen cada vegada. Els marxosos bueno, havien de sortir en aquest títol, eh, també. Bueno, i tant, la meva colla, per, per suposat que són, per mi, són dels que m'han ajudat molt en moments molt, molt tristos i sempre, són, estan, sempre estan a darrere. I, bueno, i estic supercontenta de ballar amb ells i de muntar-los els, els seus balls, vull dir, perquè són espectaculars, són grans ballarins i encara que a vegades surten coses, però, bueno, són els més marxosos. Com esteu aquests dies? Com els bé, esteu vivint? Doncs eh, podria dir amb un núvol, no? Perquè mai hagués pensat que ser rei del Carnaval doncs portés tantes emocions, tantes satisfaccions, i la veritat, eh, i, i tot i que portem una setmana, eh, que sí, ens, sí. ens queda molt de regnat, eh, sí, sí, en una setmana, ben... la veritat és que molt i molt bé. Sí, sí. I per suposat, eh, anem molt estressats, però jo, ell ella està jubilat, jo treballo, tinc la gran sort que al gimnàs on estic, al, top team, tinc uns jefes que, bueno, trampats que m'ho deixen combinar-ho l'usari de la feina amb el, amb el regnat, vull dir que des d'aquí els envio una molt bona abraçada a tots els meus alumnes i, per suposat, a la direcció. El ball, en tot cas, amb vosaltres, no falta eh, allà tot arreu on aneu, eh? No. per descomptat, tenim, tinc la sort de tenir una gran reina, eh, una, una gran professora de zumba, que, doncs, això em fa que fem una bona parella, lògicament, d'animació i de diversió. Vosaltres sempre heu tingut la possibilitat de ser reis i sempre havíeu dit que volíeu tenir un bon company de regnat. Com estàs seguint el compartir aquesta experiència? Bueno, espectacular, perquè a mi com van dir que seria reina, jo vaig dir, ostres, jo vull un rei que sigui una mica dient a mi. Uh, vull dir que li agradi la desbauxa, que li agradi l'escenari, perquè quan estàs en, en un escenari te transformes i te puja un no sé què i a ell també li passa i a mi també. I això ho has de sentir, ho has de sentir. I t'ha d'agradar, t'ha d'agradar. Aquests dies... Jo ho feia dos o tres anys, ja que ho deien, però com que sempre he la l'Ovella Esgarriada, el Carnaval, m'hi anava tot sol i, i feia la meva festa, ho anava plaçant. Però ara, doncs, mira, estic prejubilat, i la veritat és que és una gran sort perquè necessites moltes hores de dedicació. Però bueno, i el vaig acceptar, el saber que hi havia la Carme, lògicament, dic, ep, hem d'aprofitar-ho perquè, la veritat, un per l'altre, doncs hem de transmetre el que portem a dintre, aquesta il·lusió, aquestes ganes de, de passar-nos-ho bé, alegria... Hem de fer que la ciutat bulli aquests dies. Oh, i tant. Eh, que sí? no tan. que estigui adormida com, com la resta de l'any. És, és molt important, la gent quan surt al carrer, que, que disfruti del moment i de tot i el carnaval, tot si val i ha de sortir a aplaudir, cridar, i si s'han d'emocionar, que s'emocionin, perquè jo tinc la, la fibra molt delicada, però si s'ha d'emocionar, t'emociones. Us heu emocionat vosaltres sí, aquests dies? Sí, sí, a la residència. Jo personalment me vaig emocionar molt, i en Miguel ho va veure, i bueno, és que emociona, emociona. De fet, aquests dies, abans del gran dia, que podríem dir que és demà, amb la rua de dissabte, esteu fent sobretot aquesta missió de portar el carnaval a tot arreu, sobretot sí, sí. petits i grans. Sí, eh? sí, sí. Un petit incís sí. que estava comentant de la residència, doncs vam anar a la residència al mirador de Sant Esteve d'en Bas, eh? I, i allà una senyora, te'n recordes, abans de marxar, sí. doncs allà amb, una, amb un somriure, i ja marxeu. Sí, estàvem molt tristos sí, perquè sí, marxàvem. Però li vaig dir, li dic, no es preocupi, perquè amb la Carme, després del carnaval vindrem una tarda, i vinguem a fer una tarda d'animació. Ella ballant i jo cantant, fent uns playbacks, perquè s'ho sí, sí. mereixen. Un somriure... Ai, sí. Això és el més gratificant. És fantàstic. I t'emociones. I toca. És sí. veritat, eh? Perquè, doncs, aquell, aquella senyora que estava allà sentada i poder treure-la i fer un petit... Sí. Res, moviment, Sí, sí. És Això... molt gratificant, és sí, veritat. Molt. Fantàstic que surtin més coses més enllà del carnaval. I no? I a part, sí, sí, tu portes, vas a les escoles i veus aquells nens, aquella alegria, i quan et miren, i que miren el rei, miren a la reina, i per ells ets com un, com un déu. I De fet, és... la, jo, la, tàstic... la, gent no sap... Digues, digues, sí, sigues. Perdona, que, vaig continuant. Que les escoles feia temps que no m'havia emocionat tant amb una abraçada de la, de la, mainada, que et venien una abraçada rei, sí, un petó. Això. Et trenca el cor sí. i aquesta felicitat és maquíssima. Sí. Que, que, que hi hagi tant de carinyo eh, amb una, amb una simple abraçada, sí, un sí. petó. que agafis aquell, aquell pitiu, aquella pitiua, i veiem i el portis a coll. I tots volen venir a coll. És fantàstic. De fet, la gent no sap que aquestes dues últimes setmanes, tres, heu tingut l'agenda planíssima. Planíssima. Que és, tope, tope, sí, sí, eh? Portem, eh, en total seran unes 15 o 16 escoles i després entre residències, la íntegra, tenim sí, més, sí. De, més de 20 o 22 llocs per anar. Sí, Però sí. bé, bueno, encantats de poder-ho fer i de poder fer feliç a la gent, a part de, que nosaltres doncs, sí, també... Sí, sí, eh? vull dir que això és, és fantàstic. No té, Arriba, no, té no, té preu, no té preu. No té preu. No té preu. No té preu. Bé, Reis, avui que us tenim aquí, anem a recordar com va començar tot plegat. El vostre primer dia, el tret de sortida, va ser el de la presentació. Si us sembla, el recordem i en parlem també una mica. Música diríem que va ser el vostre vale. momentazo, sí, sí. no? Sí, sí, sí. Estàvem molt nerviosos. Molt esperat, estàvem nerviosos. Sense veu. Una setmana eh, molt dolenta, ensejant, ens sortia un pitafi, va eh? <laughs> sortir un desastre, i estàvem... Jo no dormia, no dormia sí, sí. perquè el dia que vam fer el dimarts, sort que vam fer el dimarts, sí doncs un desastre, perquè el preu era massa llarg, la música també sí. era llarga, tot era llarg... Sort que allà al gimnàs ens deixaven la, la sala... Sí, i ho van arreglar. I ho van arreglar, vull dir que sempre li teníem que demanar als jefes, a... deixem-nos a la sala, que hem d'ensejar. Vull dir que, i bueno, al I final Rí... va sortir... Mm. Des d'aquí els hi agraïm a Rí, molt. A tots, els del CIT, els de la Jasmina, en francès que ens van ajudar molt, tranquils, cap aquí, cap allà, perquè estàvem un flam. De fet, però... hi ha feina, eh? Tot el preparatiu sí, també de la presentació. Sí, sí, sí. sí. La veritat és que porta molta feina i dedicació. Però, bé, bueno, que... ho fem de gust sí, i encantats. Sí, i tenim al darrere un equip que realment no et deixa mai i t'ajuda. Si tu tens un bon equip que te deixi instal·lacions, t'ajuda allà on t'has d'anar, t'ajuda amb l'agenda i tot, bé, tu només t'has de preocupar a memoritzar i a fer el que realment sents del cor. Uh -huh. Tenim un altre moment molt simbòlic per a vosaltres, el moment en què ja oficialment vau ser rei i reina del Carnaval 2020. Veiem-ho. Fes aquest centre i fes disfrutar el Carnaval com l'hem disfrutat nosaltres. Visca el rei 2020! Hey! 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 Com jo, Jasmín Estimi, reina del Carnaval 2019, et proclamo reina del Carnaval d'Olot 2020. Va ser molt emocionant, encara m'emociona. Com vau viure aquell moment? Doncs, la veritat, una experiència única, perquè nosaltres no som de pregons, tant ella com jo, quan es va dir fer un pregó, dic, ui, pregons. Però, bueno, després, doncs, vinga, gràcies a molts assessors, van dir, Mira, vosaltres no podeu fer pregons, perquè no sou, de pregoners. Què hem de fer? Què sou? Ens encanta el ball i la música. Doncs ballarem. Ballarem. No, sí, van fer una paròdia i sí. la van fer... I crec que va sortir no, no, bastant bé, no? Va sortir no? molt bé. Bastant encertada. Sí, sí, eh sí. que sí, reina? Sí, sí. Molt bé. És que som un bon equip. Bon equip. Bé, vosaltres, no sé si us esperàveu a la vostra vida aquest moment, no?, de que fóssiu escollits rei i reina. Mm. I que el CIT al final pensés en vosaltres jo sempre me feia molta il·lusió ser reina. I sempre dient, ui, ui, d'aquí que sigui reina. I deien, bueno, jo abans que me vull ser reina. I tots deien, ui, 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 que anava per molt llarg. I una vegada el meu marit, el cel sigui, em deia, tu no pateixis, que algun dia seràs reina. I mira, i com me van dir, no me van dir, vols ser reina, seràs reina. Bueno, jo el cor se me va disparar i la primera cosa va ser, va ser pensar en ell, no? Va ser mm. molt emocionant, molt emocionant. Mm -hmm. I tu, Miguel, doncs has dit que t'havia lo... arribat la proposta diverses sí, vegades. Sí, la veritat. Eh? Doncs no era un adjectiu de dir, vull arribar a ser rei. No, perquè ja, ja, com sempre he anat per les meves, o a l'esgarriada, a fer el meu, el meu carnaval solitari, hi havia propostes, doncs eh, al final, com t'he dit, que sí mm. vaig acceptar-ho perquè doncs, eh, hi havia doncs, eh, una bona reina i la veritat Està que estic molt i molt content. Eh? Molt content. De fet, vosaltres fins ara, la forma que havíeu viscut al Carnaval, evidentment per tothom és una experiència nova, però vosaltres estàveu vinculats al Carnaval des de fa moltíssim. Sí. No? Tots dos. Sí, sí. I jo, perdona, jo 23 anys, eh? encara que no ho sé, 23 anys, vaig començar amb uns companys, amb un patinet, i després, doncs, eh, ara últimament, amb el meu moto, i bueno, portar la gresca, la, la, disbauxa, el, el, carnaval. O sigui, no necessitava ni carrossa ni comparsa, solitari, d'un nivell. Però també era una manera diferent, no?, com de viure el carnaval, com, per exemple, la Carme, que està liderant una mica el grup eh, d'una carrossa. Sí, sí. Ella, o sigui, tots dos perteneixem eh, als marxosos de Santa Pau, ella a la branca del carnaval i a la branca del Playmax. Mm -hmm. clar, Jo, amb els anys que he estat durant el vinculada al Carnaval, he estat muntant coreografies amb, per diverses colles, tant aquí a Olot com a, a Ripoll, i mm -hmm. llavors, és clar, eh, sempre te'n mous a dintre del Carnaval. I ell, quan te diuen ser reina, doncs eh, flotes flotes, és un núvol. I els marxosos núvol. què diuen? Els marxos? bueno, molta ja. il·lusió. Molta feina, perquè per ells com tu portes a la reina te comporta més feina. Més feina i jo li hi agraeixo molt per tot el que fan, el que és la roba i tot, tot i la Junta també, que, que està sempre al teu voltant. el seguiràs de prop també aquest any? In intentaré, intentaré estar molt a prop d'elles, sí. Per vot que pugui, eh, bé, bueno, el que pugui. Bé, us, deman us demanaria que us aixequéssiu perquè hem de parlar de la disfressa Uitad, també. Rei. La perquè la veiem que una guap, mica eh? de prop. Expliqueu-nos una mica, Carme, portes una corona... I dona la volta, avui has vingut que sense ales. Però ets una mica fada i una mica reina, no? Sí, sóc una mica de fada, perquè porto unes ales, perquè sóc una fada de les muntanyes nevades dedicat a la persona que no tinc, que està a dalt. Llavors mm. vaig molt brillant, molt brillant, i vaig de guerrera, de la vida, perquè no fa gaire que vaig perdre una persona estimada, que era el meu pare. I em va dir, sobretot, quan siguis reina, vull que brillis tant que des de dalt te pugui veure jo i tots els estels que som a dalt, que a poc o molt tothom té algun estel a dalt. A llavors jo me vaig vestir així i li vaig comentar amb en Miguel i en Miguel li diu, jo hi estic d'acord. I després ell va triar la, la seva elegància. Elegància total, Miguel. I intento. O sigui, jo, com que soc del món de l'esport, volia una cosa còmoda, perquè m'allugo molt, i al mateix temps molta elegància. No sé si ho he aconseguit. I eh? tant. Ho he aconseguit. I també bé, bé? molt brillantor, molt eh? També. Estic bé? Molt bé, rei. Gràcies. <laughs> doncs si voleu podeu seure. Carme, deies una temàtica també molt simbòlica, no? Que a més sí, a més de sí. ser carnavalera i festiva, doncs sí, també... Sí, perquè jo els hi vaig proposar, els de la meva colla, i llavors la meva presidenta i la meva assessora doncs me van dir, bueno, que no hi havia cap problema, que no, ells i dient, acorde amb a mi. A llavors, els carrossaires m'han dit, farem una carrossa a dient, a tu, i per recordar tots aquests mil estels que són a dalt. I realment la carrossa es mm, ja quedarà molt bé. Pistes, pistes, del que veurem demà també. Mm, ja ho veureu, ja ho veureu. És una carrossa molt maca i té un significat molt important que espero que tothom, quan vegi els estels, que pensin en un o altre que està a dalt. Simplement això, però sempre, sempre i tot sense llàgrimes als ulls i un bon somriure, que és el que jo intento fer, perquè el meu fill és el primer que gosa que em va dir «Mare, has de lluitar per tirar endavant, que des d'aquí li envio una abraçada al meu fill i a, me a, les meves netes i a la meva jove». Molt bé, Carme, també aquesta part emotiva del Carnaval, que demà suposo que es viurà en tota la ciència. Què n'espereu de la Rua? Sí, sí, doncs la Rua, que és la traca final, el fi de festa, doncs, eh, bueno, animem que vingui la gent, que nos a la nostra part Eh, eh, hi portarem molta energia, il·lusió, visbaixa, ganes de ballar, transmetre'ls-hi doncs, tota aquesta alegria que tenim aquí a la Oi eh, que sí? O i tant, sobretot que la gent surti al carrer, que aplaudeixin, que animin, perquè el Carnaval és alegria, sigui el motiu que sigui. Nosaltres aquest any portem aquesta temàtica, però no és una temàtica eh, trista. El que hem d'intentar és aportar alegria i nosaltres és el que portem a les escoles, a les residències, al carrer, demà la gent que surti, que ens aplaudeixi, perquè a nosaltres això és el que ens dona energia per poder tirar endavant. Nois, ja aquests dies heu ballat molt, heu rigut molt, heu compartit eh, el carnaval amb moltes persones, us heu emocionat, en què us quedeu de l'experiència? Uf, en, en tot, en tot és que... Les emocions, sí, eh? Sí, les emocions. Les emocions. Jo sóc una persona molt emocionant i, i les emocions, a part que hi ha ja portes, coses a dintre per la temàtica que has portat i, bueno, és emocionant. És emocionant tot, tot. Sí, sí. bueno, ja està la presentació, ve, sí, sí. està bé. La, la presentació... És port... es, que estem a la meitat, no? Hem arribat a, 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 la, a la rua, al trànsit sí, final, sí, sí. però fins ara la, la presentació i les emocions doncs... Eh, és una experiència molt maca. És, mira, una de les coses que em va dir el meu fill, m'ha dit, diu, mare, si volies brillar, ho has aconseguit. Diu, perquè mires les fotos i a tot arreu brilles. Vull dir, te veu, t'ha vist tothom, és i des veritat. de dalt és brilles. Perquè mires fotos i només fas que brillar. Objectiu assolit només falta que la gent surti i que ens doni... Estàs radiant. Ara mateix et cantaria. Me molt mucho. <laughs> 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 doncs, nois, moltes gràcies, rei i reina del Carnaval 2020. A Per portar-nos també aquesta brillantor i aquesta alegria aquí a la finestra. Nosaltres us recordem que demà, a partir de les 5 de la tarda, comença la Rua i Olot Televisió també hi serà. La podrem viure en directe. Reis, que vagi molt bé. Voleu enviar un missatge a tota la gent d'Olot i Comarca? Ens esperem a tots i a totes. Amb, amb, alegria. Am alegria. I gresca. I, I rauxa. I rauxa. Ara. I a disfrutar. Tot. I a ballar, sobretot. Exacte. A ballar. A ballar. Esperem a tots i a totes. Vale? Sí, sí. Vinga.